L'històric cinema Las Vegas del carrer Sant Pau reobrirà les seves portes en el transcurs del primer trimestre de 2018. Un projecte del cineasta Ventura Pons que compta amb la implicació de l'Ajuntament. La possibilitat de recuperar el cine al centre de la ciutat, la possibilitat de gaudir de sessions en el model de projecció que té el Cine Texas a Barcelona, que és sessions de matí, sessions de tarda, sessions de vespre, cinema en català i cinema en versió original subtitulada. L'alcaldessa Marta Felip ha visitat les obres que convertiran l'equipament en un espai amb 4 sales de cinema i altres serveis. Tindrem 2 sales més i una tercera més petita en el fons, en el primer pis, que permetran moltes més possibilitats. Estem parlant d'unes 500 localitats aquí baix i estem parlant de 150, més 100, més 100 a dalt. Per tant, tot un equipament en funcionament. A més, el Fantastic Hall, que tots recordem d'aquest cinema a Las Vegas, permetrà possibilitats de restauració, de cafè, de llibreria, o totes aquelles que el promotor vulgui comercialitzar en aquest sentit. Las Vegas també podria servir per a espectacles teatrals. S'està pensant que aquest any pugui acollir el Festival Còmic. Si volem utilitzar-lo com a teatre, amb un escenari volat, una avançada, que es diu, tècnicament doncs, podran fer-s'hi també espectacles de teatre. És una de les possibilitats que veiem. Ens agradaria que el Festival Còmic d'aquest any, atès que el Teatre Jardí estarà en plena reforma, doncs, ens interessaria molt doncs, que pel mes d'abril sigui l'escenari principal d'aquest festival. El cinema Las Vegas es va inaugurar l'any 1964 i va tancar l'any 2000.